Hola, en aquest vídeo us explicaré el mode de trams JP i el funcionament de l'accessori BDataFast. Tant en el Blunic 2 com en el Blunic 2 Plus disposeu del mode JP Imposed Type, que és el mode que Blunic vam crear fa anys per proporcionar informació de regularitat en els trams de taules. Taules imposades ens referim que l'organització et fa seguir la regularitat a partir d'un full de taules que et proporciona. Aquest full de taules té una columna de distàncies i a cada una de les distàncies hi posa el temps exacte en el qual hi has de passar-hi. Doncs bé, anem a veure com es programa i com es fa servir el mode JP. La programació és d'allò més simple. Mirem les taules que ens han donat. En el nostre cas, el gap que hi ha entre les distàncies és de 500 metres. Doncs anem a paràmetres, busquem el paràmetre JP gap i li posem 500 metres. Ara programem el tram, que és facilíssim. Triem el nostre tram, el tram 10, apretem Stage i Mode fins que ens surti JP Imposed Time. I li fem Enter. Ara aquí veiem que el tram 10 ja té la J. Ja està tot programat, no cal fer res més. Anem a fer el tram. Falten 10 segons, apretem Start. Compte enrere. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja puc sortir. Posa't a córrer. Què m'indica el Blunic? Si mantens aquesta velocitat, arribaràs en el punt 500 metres en el segon 29. Resulta que hi hem d'arribar en el segon 36, segons les nostres taules. Per tant, anem massa ràpid. Hem de baixar la velocitat. Aquesta predicció és contínua i cal revisar-la cada 500 metres. El Blunic la revisa cada 500 metres. L'acústic ens avisaria amb un pip i la versió 5.04 ens posa el LED vermell. Ara hem de revisar 1.12. Ens diu la taula 1.25. Arribarem tard, hem de donar gas. O sigui que cada 500 metres, si hi ha la pantalla del Blunic està com les vostres taules imposades, heu de mantenir la velocitat. Si és diferent, heu de decidir si córrer, si apretar el gas o apretar el freno. Ara ha canviat. A 1.500. 1.48. Arribaré d'hora. Haig d'anar una mica més a poc. Ara arribaré tard. Haig d'anar una mica més ràpid. 1.48. Aquesta informació la teniu a l'Script Plus. Potser algun de vosaltres s'ha trobat que hi ha organitzadors que donen taules irregulars, o sigui, que el gap de distàncies no és sempre igual. A vegades és de 100, a vegades de 200 metres, que tot és irregular. Doncs què podeu fer? Doncs la primera opció que podeu fer és anar canviant el paràmetre JP gap amb l'accés a paràmetres, ja que quan esteu en un tram de taules, quan aneu a paràmetres és el primer que us surt i el teniu molt a mà. Però si cada dues caselles canvia, no serà funcional. Llavors teniu l'accessori BDataFast, dissenyat perquè el copilot pugui resoldre la situació de taules irregulars. Anem a veure com fer taules irregulars amb el BDataFast. Comencem el tram. Compte enrere i sortim. Rodant amb la rodeta del BDataFast, canviem el valor de Next. Les fletxes canvien la posició del cursor i la rodeta canvia el valor d'allà on hi ha el cursor. I pulsant la rodeta validem el valor. El mode JP és una funció molt útil, però la meva recomanació és que feu pràctiques abans perquè es necessita entrenar una mica, sobretot entrenar el cervell de si donar gas o donar fre. Mireu de trobar la vostra regla memotècnica per decidir si gas o fre segons el valor de temps que veieu en pantalla. La que més va a mi és pensar que a les taules és un horari de tren i que el Blunic em diu a quina hora arribaré. Per tant, si arribaré tard, aprieto el gas.
Bueno, espero que aquest vídeo t'hagi sigut d'ajuda i que puguis competir en un rally amb aquesta funció. Ens agradava molt saber les teves experiències i que ens ho pugueu explicar. Qualsevol dubte us podeu posar en contacte amb nosaltres via e-mail a info@brunit.com, per telèfon, per Facebook o per Instagram. Salut i bona regularitat!